Estem a l'ermita de l'Adjutori. A mitjans del segle XV s'inicia la construcció del temple, dedicats als sants de la pedra, que són els dos sants màrtirs, Sant Abdó i Sant Senent. Mig segle després d'alçar l'ermitori, un fet miraculós vincula a la Mare de Déu de l'Ajuda amb aquest espai. Un fet que, tot i ser força mitificat, poden contrastar amb un escrit notorial d'uns anys després. La transcendència de l'esdeveniment suposarà una amplificació de les deïtats del temple, fent que la Mare de Déu de l'Adjutori acabe donant-li nom. Si comparem aquesta ermita amb les de les comarques del voltant, veurem que és una de les més grans que trobem. Està situada en un pujol habitat des de temps prehistòrics. De fet, es troben indicis d'un temple ibèric ja en aquesta partida del terme. Roman la seva sacralitat fins als nostres dies, amb romeries com la de Sant Màrtirs. Aquest temple s'inclou al Camí de Sant Jaume, al seu pas pel País Valencià. Per això podem trobar una clòtzina en un dels seus laterals. És moment d'anar a buscar-la.